El Moll de la Fusta de Barcelona es converteix per uns dies en un museu a l'aire lliure per exhibir 26 obres de gran format, en un tastet del fons del Museu de Belles Arts de Budapest i la Galeria Nacional Hongaresa. Des d'obres de principis del segle XVI, com la Madonna Esterhazy de Rafael o els esbossos de caps de soldat de Leonardo da Vinci, fins a les obres més recents d'artistes hongaresos, com Sándor Bortnik o Béla Kondor. És la primera vegada en la història d'un museu que podem... És la primera vegada en la història d'un museu que es pot fer realitat una exhibició a l'aire lliure com aquesta, amb còpies d'alta qualitat de les nostres millors obres. Estem molt contents i orgullosos que això es pugui fer a Barcelona, perquè és una metròpoli europea molt coneguda. I no només ho veuran els habitants de la ciutat, sinó també milers i milers de turistes. Les rèpliques del Greco, Velázquez, Goya, Manet, Cézanne o Gauguin es poden tocar en aquesta exhibició al carrer. Són pintures impreses amb una nova tecnologia digital que permeten apreciar detalls mai vistos de les obres, algunes de les quals han estat ampliades fins a un format de 3x3 metres. Aquest esforç per acostar l'art a la gent jo crec que l'hem de fer sempre, no? I l'hem de fer, i en aquest cas l'hem pogut fer gràcies a la col·laboració Budapest, gràcies a la col·laboració de l'empresa Hewlett-Packard, que ha permès aquestes reproduccions exactes, no? Es veuen fins i tot, diguem-ne, les esquerdes que hi havia a la tela de les pintures. Per tant, vaja, jo crec que aquesta és una molt bona oportunitat per tenir un tast de l'art europeu i per tenir un tast del que podrem trobar si anéssim un dia a Budapest. La mostra itinerant es podrà visitar a Barcelona fins al 3 de novembre i després viatjarà als carrers de Madrid i Frankfurt, on s'exposarà l'any vinent.